L'Isidre Gutiérrez arriba a una de les trobades que organitza l'ONG T'Acompanyem, que va fundar per ajudar socialment i laboralment persones a l'atur. Ell és professor de secundària, però l'any 2009, quan la crisi ja havia començat, va decidir que havia de fer una tasca social. Per a més feina, el que ens interessa també que aquestes persones es trobin a gust, perquè en aquest moment ells se senten com culpables de la situació que es troba. Hi ha persones de 18 a 60 anys, hi ha persones casades, amb fills, amb problemes d'hipoteques i que, bueno, i que porten a lo millor 2 o 3 anys sense feina. T'Acompanyem a atès 700 persones des que es va posar en marxa. El projecte ha anat creixent i consolidant-se fins a disposar d'una seu estable a l'Hotel d'Entitats de la Pau des de principis d'any. A més, ara l'Isidre no treballa sol. Té 5 voluntaris que l'ajuden a preparar els tallers que organitzen i que tenen un tret diferencial per atraure els participants. Una classe en l'institut, en la sala eres uno más. Y aquí eres, no eres un número, eres Dani, o eres Pilar, o eres Juan, o eres Pedro. Es el trato que te hace quedarte, que te hace... Yo estoy trabajando y bueno, pues sigo viniendo cuando puedo. L'esperit altruista d'ajudar els altres és el que fa tirar endavant l'Isidre. I veig que hi ha gent que necessita, que ha d'estar al seu costat. Personalment, és molt enriquidora, almenys per a mi, però t'ha d'agradar, eh? Si no t'agrada, millor que digui pleguem i me'n vas a un altre costat. El proper projecte que té entre mans és la primera jornada de treball i crisi, que ha organitzat el 19 de setembre a l'Espai El Chemica. Sí, de acuerdo, pero si yo, por ejemplo, no me inscrito a ningún taller,